Bon dia a tothom. Des de la Fonda del Molí d'en Tarrés, en Santa Cristina d'Aro, us vull deixar aquest vídeo per a que tingueu encara més claretat el servei que estem oferint a les persones que venen aquí a gaudir d'un àpat. Estem parlant del bufet lliure. És un bufet lliure únic que en l'any 93 vaig fer per primera vegada a la meva ciutat natal, que és Cornellà de Llobregat, i des d'ençà fins avui no he vist fer-ho enlloc ni a ningú. Tanmateix vaig poder fer-ho una altra vegada, fa uns 9 anys, a Esponellà, i sempre ha tingut la mateixa rebuda. A la immensa majoria de les persones que han vingut l'han pogut gaudir i les ha agradat molt. Aquest bufet lliure és únic i singular per una característica molt concreta. I és que les persones no es tenen que aixecar de taula a anar a buscar menjar com ho fem habitualment. Normalment teniu sempre una carta a taula, al costat vostre, amb més de 40 plats de varietats, plats casolans fets aquí a casa, per tant sempre sabreu el que esteu menjant. Evidentment pot haver algun plat que no us agradi perquè és un bufet lliure. Quan aneu a algun bufet lliure ja sabeu que no tot us agrada i que sempre jo us recomano que comenceu a menjar aquests plats que us agraden sempre i després aneu provant altres coses. Llavors, com us deia, aquest bufet lliure no te tens que aixecar de taula i el mateix que es fem sempre i agafem un plat i ens aixequem, no? I fiquem una mica aquí, una mica allà, el mateix plat, doncs les quantitats i les proporcions que nosaltres passem amb els plats que vosaltres me demanareu són les mateixes que vosaltres us posaríeu en un bufet lliure. Són aquelles miques. Evidentment, al seu bufet lliure pots començar per on vulguis, com si només arribava me demanes un gelat. A partir d'aquí, la forma de fer-ho, la forma de fer el servei, és que cada persona només pot demanar un sol plat, el que vulgui, com si vols un gelat d'entrada. Quan t'ho porta la cambrera aquest plat, ja pots demanar un altre. Quan t'ho porta la cambrera aquest plat, ja pots demanar un altre. I així, fins a les 4 de la tarda, podeu estar demanant plats. Que vols parar de menjar un plat i al cap d'un quart d'hora vols tornar a demanar un altre? Fins a les 4 ho podràs fer. No cal que aneu al mateix ritme tothom, com faríeu en qualsevol bufet lliure. Llavors, es tracta d'anar demanant, i quan ja són grups de més de 14 persones, això encara ho fem més fàcil, i d'entrada ja passem molts plats al mig de la taula, com si fos un pica-pica, diguem-ne, però són plats del mateix bufet, fins que arriba un punt que ja els diguem que poden demanar el que vulguin, com si volen repetir alguns dels plats que ja hagin menjat. D'aquesta manera no molestem més a la gent del necessari, d'acord? Però sempre menjant plats del bufet lliure. També té com a singularitat que, com veieu, jo estic en aquest menjador, que tot plegat fa un valor del que oferim que no pots especificar d'una cosa sola, i és que cadascú està al seu menjador exclusiu, que tenim diversos, i a partir de 14 persones fins a 30 també tenim un altre més gran, i llavors hi ha un altre menjador de 6 a 8 persones, aquest de 4 a 5, un altre de 4 a 3-4 persones, n'hi ha diverses taules de 2, un menjador de 9 a 14 persones, i cadascú intentem que estigui amb el seu espai. Llavors, cada cambrera a l'hora de fer servei té assignat com a molt entre 15 persones, 17-18 persones. No volem que la gent estigui ben atesa, volem que estigui atesa directament. A partir d'aquí, després, és un servei molt personalitzat, no? A partir d'aquí, a partir de les 4, després no hi haurà horari de sortida, podeu marxar a l'hora que vulgueu. Jo amb la meva esposa quedem aquí, vivim aquí, i el personal dels treballadors marxen a la seva hora i podeu marxar, ja dic, a l'hora que vulgueu. Podeu sortir als jardins o quedar-se aquí al menjador i fer la tertúlia, o recuperem una mica la sobretaula que s'ha perdut per culpa dels horaris, o perquè n'hi ha 2 torns, o perquè tenen que tancar. Aquí això no passa. Un altre fet diferencial que oferim també és el tracte. Aquí el tracte no és com un tracte comercial normalment, que tu vas a un restaurant, te donen la carta, escolleixes un plat, un segon, un postre, menges molt bé,
després pagues i te vas. Això aquí no passa així. La sensació que té la immensa majoria de les persones que han vingut és que quan marxen és com si haguessin estat a casa seva, mai com un restaurant. I això també és un dels nostres objectius, que te sentis com a casa teva. Dit això, en el preu, que són 22 euros, 20 euros més IVA, ja està inclòs la sangria, els vins, les aigües, també el pa que comprem aquí a Sant Antoni, Llagostera, i que és pa bo, que no és pa congelat. I com us deia abans, també sempre estic a la vostra disposició, els plats són casolans i ho faig jo tot aquí. Per tant, sempre podeu preguntar-me on compro les coses, com faig, quin que ens porta. Si no podeu marxar sense cap dubte, perquè si marxeu és perquè vulgueu, perquè sempre me podeu cridar i jo vinc i us dono l'explicació que us tingui que donar. Tanmateix, agraïm molt les crítiques constructives quan ens ho diem en persona per poder fer-ho millor. D'acord? I llavors això sempre és d'agrair. Sempre estem per aprendre, i també estem per millorar el que oferim. I sempre es pot millorar, sempre. Una altra singularitat que té aquest bufet lliure i que no fa ningú és que aquí pots venir també amb la teva mascota. Així, pots venir amb el teu gos perquè, primer, que no hi ha menjar exposat, per tant, no hi ha problema per l'animal, i segona, que no es va jugar a les persones a anar a buscar menjar i cadascú està al seu menjador i els animals no es posen nerviosos. Això en uns restaurants que ja admeten a la mascota, però en un bufet lliure, de la forma que ho fem, sí que podem tenir aquesta possibilitat. A la majoria de persones que els agrada aquest bufet lliure, de no aixecar-se de taula, sobretot són persones d'una edat i que agraeixen que t'ho portin a taula. Tanmateix, persones que tinguin dificultat per caminar, podem en cadira de rodes o en crosses o inclús amb una cama ortopèdica, que m'ha vingut alguna persona també, doncs també és molt d'agrair. També aquelles persones que mengen poc. Ho valoren molt el tema de la quantitat que posem als plats, perquè diuen que quan van a un bufet lliure normalment carreguen el plat per no anar a aixecar-se tot el rato i a vegades ho deixen perquè veuen saturat el plat de molt menjar, no? Llavors, aquí, com ho posem poquet a poquet, poden demanar d'altres plats, d'altres varietats. I això diuen que gaudeixen i les agrada molt. Com ho deia abans, poden venir vegans, poden venir de diferent religió, poden venir d'intoleràncies, perquè estan tots els plats adaptats. La forma de cuinar és molt senzilla, intento cuinar per tothom. No puc fer un plat com una carta de fer-ho d'una forma molt concreta, sinó és coses fetes al forn, planxa, algun guisat, mesurant també el que és el tema de la sal, el que és el tema de pimentons, el que és el tema de pebre, m'explico, de condiments perquè pugui menjar tothom. Tanmateix, després a la taula sempre teniu la citrillera, teniu salers, teniu pebre, m'explico. Sí, perquè és un bufet lliure, no és un plat de carta. Llavors, clar, no pots fer-ho a gust d'una persona. En aquest bufet lliure hem anat incorporant per millorar, i encara podrem millorar-ho molt més endavant, de cara al Nadal, per exemple, el tema dels cargols a la llauna. Els cargols a la llauna, el que és en el bufet, entra també un petit tast que a algunes persones els agraden, i després llavors poden demanar una ració o mitja ració i ho cobrem a part. Però ja no com un preu d'una ració normal que cobrarien en qualsevol restaurant, sinó un preu més reduït per compensar una mica el que és el preu del bufet lliure. Després, de cara al Nadal, com us deia, intentarem millorar aquest bufet lliure. També fem, com hem fet amb els cargols, afegint algun tast d'alguna cosa que sigui una mica millor, com per exemple podria ser les gambes a la planxa o millor algo d'ànec o algo de filet de vedella o no sé, coses que ja tenen, o algo més de marisc, algo que tenen ja un preu superior, però que sempre el tast ho tindran i si volen alguna més sempre es podran demanar. De cara al Nadal ja posarem també el que serà el menú de Cap d'Any molt aviat penjat a la nostra pàgina de Facebook, que és la Fonda del Molí d'en Tarrés. També ho tindrem al nostre Instagram.
i es podreu seguir en aquest sentit i per saber el que oferirem. I també el tema del takeaway, de les plats per emportar, que també a partir de la setmana vinent també ho especificarem més, i a part dels plats que vosaltres em podeu demanar i jo cuinar per vosaltres el que vosaltres vulgueu. Tot plegat, el tema del bufet lliure i també els sopars a la fresca que fem a l'estiu, ara ho farem a l'interior, sopars molt exclusius, amb forament limitat 20 persones, i també amb la mateixa línia de varietat de plats. No confongueu quantitat amb varietat, moltes persones m'ho diuen, és que n'hi ha molt menjar. No, n'hi ha molts plats diferents, la quantitat després l'escolleu vosaltres. Però els que volia comentar també, crec que aquí marquem una diferència molt important en qualsevol restaurant ja, més enllà del que fem i el com ho fem, que no és millor ni pitjor, és diferent, simplement és diferent, és en el tracte. Aquí no existeixen clients ni clientes, aquí no existeixen cambrers, cambreres, ni cuiners ni cuineres. Aquí n'hi ha persones. I com a tal us tractem, sí, us tractem com a persona, no com a client. No és un tracte comercial, és un tracte més proper, més familiar. Les famílies les encanta també el tema dels menjadors, el tracte aquest, perquè, bueno, és una altra forma de menjar diferent, d'acord? I en certa manera, i sense pressa, en certa manera, crec que estem intentant recuperar el que abans es feia, no? Un tracte com a casa i que sentiu això que és vostre també, que no és anar a un restaurant i pagar el que hagis demanat, sinó va molt més enllà. Per tot plegat, vull donar-vos les gràcies per totes les oportunitats que m'esteu donant, les que intentem aprofitar quasi gairebé totes i les que no hem pogut, doncs hem après a fer-ho millor i ens han ajudat a oferir millor servei i fer-ho tot millor, però sobretot als veïns i veïnes de l'entorn, de Santa Cristina, de Castell d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Platja d'Aro, S'Agaró, Llagostera, Cassà de la Selva, Girona, Palafrugell i molt més enllà, que estan venint persones de molt més enllà, per venir a tastar aquest bufet lliure o conèixer-nos també personalment. I res, moltíssimes gràcies per l'oportunitat. Necessitem el vostre recolzament, necessitem la vostra oportunitat i que sapigueu que heu convertit la Fonda del Molí d'en Tarrés en el millor restaurant del món. Sí, ho afirmem, ho afirmo, som el millor restaurant del món. Per què? Perquè ho feu vosaltres al venir, ho feu vosaltres al donar-me aquesta oportunitat. No pel plat en si, sinó per vosaltres. Vosaltres feu que siguem el millor restaurant del món. I per això us dono les gràcies de tot cor. Aquí teniu casa meva, que és casa vostra, i espero que continueu donant-me aquesta oportunitat dia a dia, que amb tota la situació que hem passat, resistirem i resistim i esperem que durant molt de temps us puguem fer gaudir d'un àpat com us estem fent fins ara. Moltíssimes gràcies i ens veiem molt aviat.